La volta al món a peu, dia 64. Últim vídeo a Itàlia. Bé, gran nit, o tarda més aviat, perquè vaig dormir a l'hora de sempre, a les 10, estava molt cansat. Però sí, vam estar allà amb el Jordano, els seus amics, al futbol, la seva família. Moltes gràcies a la família, a la Greta, a la mare, a la germana, als fills simpatiquíssims, vaig poder dormir a casa seva. Un bon descans, m'he llevat un pèl tard, hem esmorzat tots junts, llavors avui he sortit una mica més tard. Avui tinc 39 quilòmetres, vull dir que crec que arribaré ja bastant passada l'hora de la posta de sol. I res, ara he enviat les últimes postals, ara sí, les 3 últimes, ja no me'n queden més. Ja estic a Monfalcone. És curiós, és raro perquè tant els noms de Ronchi del Legionari com Monfalcone són noms que he anat sentint tota la vida. A casa, al Nadal, quan venien les postals, i ara estic aquí, saps? És com molt curiós. Molt bé, torna el vent. Ja veureu, ara no, perquè ara estic aquí, però ja veureu com torna el vent. I el primer que farem avui serà tornar a veure el mar. Però no qualsevol punt del mar Mediterrani, un punt molt especial, ja veureu. Mar Mediterrani, una altra vegada. En aquest cas, és un canal que arriba fins aquí, però bueno, és el mar Mediterrani, sí. L'aigua, si la provés, estaria salada. Què té d'especial aquest punt? Què té d'especial? Doncs que és el punt més septentrional del mar Mediterrani. El punt més al nord és aquesta cantonada d'aquí. Doncs ja que fa tan bon dia i s'ha de celebrar, fem un banyito, no? Estàs de conya? Què banyito? Què banyito, home? No diguis tonteries. Vinga, Trieste. No, la policia! No, la policia! Avui tornarem a caminar per camins, per fi. Deixem la carretera, però sí que ara toca, com veieu, un tram de carretera. Té una mica de voral aquesta. Avui és diumenge, saps? No hi ha tant de trànsit. Just ara passen bastants cotxes i no porto dinar a la motxilla. Avui és diumenge, normalment sempre compro abans, no? Però com avui és l'últim dia a Itàlia, he pensat, ostres, prova alguna cosa, no? Acomiadat d'Itàlia amb un menjar que estigui bé. A veure si trobo alguna cosa. Ciao. 12:07. Ristorante San Mauro. A veure què tal. Doncs prou bé. Un frito misto i uns profiterols pistacchio. Bueno, un bon dinar per acomiadar Itàlia. Seguim. Agradable passeig al costat del mar, per fi. Mar Mediterrani, mar Adriàtic, que seguirem durant 2 mesos, mes i mig, no ho sé. I toca deixar la carretera, ja per fi, per adentrar-nos al camí, no sé com serà. De moment és estret. Crec que després es transforma en pista forestal o pista asfaltada o no sé què. Una mica de desnivell per canviar una mica, tu, està bé també. Ostres, camí èpic, Vistes brutals. Ara feia temps que no caminava per camins així. Home, això et retrasa bastant. Especialment avui tinc una pila de quilòmetres per fer, però, bueno, tu, brutal, les vistes. Aquí al mar em recorda als bons temps de França, de camins increïbles, de sortides del sol, etc. Ara mateix hi ha un camí ben tranquil, sense cotxes, sense soroll, amb oliveres, al costat del mar, amb el sol donant-me, ben mediterrani, ben maco. Bé, avui és l'últim vídeo d'Itàlia, per tant he pensat que cada cop que caigui un país podria fer una espècie de resum. A França no ho vaig fer. Anem a comparar, no?, els països pels que he passat, sense comptar Catalunya i Mònaco, que no compten.
Ara només porto Itàlia i França, vull dir que la mostra és petita, però bé. Mireu, a Itàlia, respecte a França, l'hospitalitat, per començar, no? Guanya Itàlia, trobo. A França em va acollir molt ben Josep, però no és francès, no? És com trampa. En canvi, a Itàlia m'ha acollit el Giordano ara, el noi aquell de Milà, i un altre couchsurfing que potser hagués pogut fer, però al final no. Tema menjar. Guanya Itàlia, però també és veritat que a França no vaig anar a cap restaurant així bé. Vaig intentar estalviar molt i vaig menjar pràcticament només de supermercat. Paisatgísticament, guanya França perquè, en fi, era més maco, no tot, jo trobo. Meteorologia. Itàlia no ha estat malament, Vull dir, m'ha plogut 2 cops, ha fet una mica de fred, però jo imaginava aquest tram dramàtic. Per mi era un dels punts crítics de la Volta a Món a peu, l'hivern europeu, i al final crec que l'he passat amb nota. La gent. També guanya Itàlia, clar que és una mica trampa perquè amb els francesos no hi puc parlar, però els italians han sigut bastant simpàtics amb mi, els francesos també, però els italians, moltíssima gent m'ha preguntat, escolta, què estàs fent, la Volta a Món a peu, tal, ostres, tothom molt interessat, molt bé, molt guai. Crec que això ho trobarem a faltar a partir d'ara perquè la gent no parla gaire anglès d'aquests països, em sembla a mi. I el que seria una mica els camins, la via, que per mi és molt important que els camins o les carreteres estiguin bé, guanya França de golejada en aquest cas, tant pels carrils bici, com pels vorals, com per tot. Conductors. Guanyen els francesos, però tampoc us creieu que gaire, Els italians tenen fama de conduir molt malament, però com a mínim aquesta zona a la que he estat, ja sé que aquesta és una fama més del sud, però la zona aquesta a la que he estat, la gent bastant cívica. Sempre s'apartaven a la carretera, tal. Algun m'ha pitat amb el clàxon, però bé, en general molt bé. Estadístiques d'Itàlia han sigut unes 25 etapes, uns 800 quilòmetres, 800 euros m'he gastat, més o menys. Tot això m'ho han passat gent que em porta unes estadístiques, Després, 15 nits en tenda i 15 nits per noctació en hotel o casa d'algú, el que sigui. No, 15 no, 10. Sí, 15 en tenda, 10. Pensava que serien més en tenda, però bueno, bé. Clar, aquí no compten els dies a Roma, aquests dies no compten. En total he estat un mes a Itàlia, un mes i un dia, diria, perquè aquesta nit se m'acaba el contracte de Laika Mobile, que vaig agafar, us en recordeu, no?, fa temps. Llavors me l'hauré de renovar, encara que sigui amb la mínima tarifa, per poder tenir internet a Eslovènia i Croàcia abans d'agafar la propera SIM. En global, on he estat millor? A Itàlia o a França? Doncs potser us sorprèn, però a França. A França vaig estar millor. M'agradava més el paisatge, ha sigut una mica monòton i avorrit aquí a Itàlia. I la sensació que tenia era com que, bueno, potser en els primers dies, tal, estava molt content. O sigui, si m'he de quedar amb el mes que vaig estar a França, em quedo amb aquell mes respecte al mes que he estat a Itàlia, sí. I ara una cosa que vull fer també a cada país, que és un top 3 de coses que m'han agradat més d'aquest país, d'Itàlia. Vale, punt número 3, les acampades. És a dir, la facilitat que he tingut per acampar, en cap dia he tingut cap problema. Les poques vegades que m'han trobat ha sigut buongiorno i ja està. I hi ha dies, els primers dies sí, però hi havia dies que ni tan sols mirava on anava a acampar. Simplement marcava la ruta fins al punt on havia d'arribar i quan arribava l'hora de dormir, pum, acampava i ja està. A qualsevol marge de qualsevol camp no he tingut cap problema. Tampoc m'ha vingut a visitar cap animal, ni cap sorpresa d'aquest tipus desagradable, ni res. Segona cosa que m'ha agradat més d'Itàlia, el cafè. És un tòpic, però és que és veritat. Vull dir, m'agrada el cafè, sóc una mica addicte, i el fet de cada dia poder prendre un cappuccino, 2 cappuccinos em prenia cada dia al bar, i bons, tots bons, i econòmics. A França eren 4 euros i pico. Aquí, 1,60, màxim 2 euros, màxim que he pagat per un cappuccino és 2 euros. I això, el bon cafè, i bueno, sempre prenia algun brioix, algun croissant. Normalment prenia el croissant amb crema de pistachio a dintre, boníssim. Boníssim. Això ha sigut el número 2. I número 1, la cosa que més m'ha agradat d'Itàlia, potser us sorprèn, però és l'internet. Sí, l'internet a Itàlia ha sigut excel·lent. Sòlid, fiable, constant, ràpid, 5G a tot arreu. Clar, és una mica trampa,
perquè a l'estar a la pinura padana, doncs, al ser tot pla, doncs, les antenes, doncs, evidentment, arriben més ràpid a tot això, no? A tot lloc. Però és una cosa, l'internet, que per mi és molt important, perquè em permet no sentir-me sol, no estar sol, i, evidentment, em permet pujar els vídeos per compartir-los amb vosaltres. És una cosa que quan no tens és quan la valores de veritat. I a ITEL l'he tingut sempre. Mira, aquí, que ja estic a muntanyes, aquesta zona, ja estic tenint problemes per pujar el vídeo d'ahir, i, bueno, ara, el que ve serà... Bueno, aquí, tota la resta de la volta al món, el tema de trobar bon internet serà una lluita constant. Però que Itàlia ha sigut excel·lent, excel·lent. Un 10 a l'internet d'Itàlia. Seguim fins a Trieste. Passeig marítim de Trieste. Encara queda una estona llarga per arribar a Trieste, però ja estem. Ja estem aquí, són les 4 i pico. Ostres, dia estrany, perquè feia temps que no feia desnivells, ni veia el mar ni res, però molt maco. Avui té pinta de fer una posta de sol èpica. La veurem d'aquí uns minuts. Crec que ja he arribat a Trieste. No tinc clar si és això, la ciutat al costat. En qualsevol cas, m'estic pixant i estic molt cansat. Estic molt cansat i encara em queda una estona. Bé, he d'anar al lavabo. Diu a l'aplicació de mapes que aquí dintre, en teoria, hi ha un lavabo públic. Anem a veure si és veritat. Vinga, Tren Itàlia, no em fallis avui. No em fallis, que ja sé que és diumenge. A veure... Sembla que està obert. Sí, bueno, és de pago. Bueno, crec que pagaré. Trieste, la ciutat menys italiana d'Itàlia, diuen. Doncs jo no seré qui us l'ensenyaré, us quedeu sense veure-la. 1. Estic molt cansat. 2. No tinc temps. I 3. Ja vaig venir fa 14 anys quan estava d'Erasmus a Pàdova. Camino pel centre, no per res, sinó per anar a un locker a recollir un paquet de 2 compres que he fet. Al proper vídeo ja us explico què era. Aquesta desviació no m'acaba de venir massa de camí de l'hotel, així que m'infla encara més el recorregut del dia. Les últimes 2 hores han sigut de nit. Val, 1 quilòmetre per arribar a l'hotel. Jo dic cada dia últimament cames desfetes, però avui sí, perquè avui, resum, seria gairebé 42 quilòmetres, gairebé una marató. 3 cafès, 6 persones amb les que he parlat i parlaré ara, que en trobaré el Eric i el seu càmera. I de calés 26 al restaurant, Déu-n'hi-do duret, i un al lavabo aquest de l'estació i un al cafè que m'he endut a la màquina. Bueno, i ara anem a menjar una pizza. Posa-li, entre el coperto, la beguda i tal, posa-li, seran 15-20 euros més. Un dia que ha estat bé. Molt cansat, però, home, he tornat a veure el mar. 500 metres de desnivell positiu. Quan feia que no parlava de desnivell positiu, Quants dies? Ganes d'agafar ja un dia de descans. Llavors, proper calendari. Demà no hi ha vídeo per vosaltres. És a dir, dimarts per vosaltres no hi ha vídeo. Intentaré fer un directe, d'acord? Estigueu atents. Quina hora? Bueno, últimament l'hem fet a les 8 o a les 7. L'hem fet a les 7, crec. Doncs vinga, va, a les 7. A les 7 del vostre dimarts. Correcte, a les 7 del vostre dimarts. Directe, ara ja fa bastants dies, gairebé un mes que no faig directe. I ja està, vaig a trobar-me a l'Eric a veure. Val, doncs aquí està l'hotel.
A veure... Ai, hòstia, Eric, ets tu?